sabem que sols no ho podem fer i per tant hem de buscar uns experts com és la Carles Young. És una gent experta, persones professionals amb molta experiència que saben com ajudar que les empreses s'accelerin i com ajudar aquelles empreses que tenen capacitat d'escalar el seu negoci que ho facin. I quan parlem d'acceleració, sempre penseu a dos nivells, horitzontal i vertical. Horitzontal en el sentit d'expandir el vostre portfoli de negocis, de manera que amb les vostres capacitats sigueu capaços de fer més coses de les que feu ara, i a nivell vertical, que bàsicament el que vol dir és expandir els vostres mercats en els quals actueu. És a dir, ara mateix podeu estar actuant en mercats locals o a nivell nacional i per tant expandir-vos a nivell internacional. I està portant el nom de Mataró arreu d'Europa, perquè és una empresa que el 15% de la seva facturació ve d'exportació europea. Estava amb l'atenció necessària, per tant, disculpeu aquests 15 minuts de retard, però també haig de dir que aquest Barcelona, després ell ja ens explicarà el programa, va ser gràcies doncs, a que un aprenentatge que ens porta avui aquí. De fet, el que nosaltres avui plantegem és la presentació d'un programa d'acceleració empresarial. L'importància i el valor afegit està en un parc científic i de la innovació, com podria